Violeta haurà canviat molt des de l'última volta que la vam veure. És veritat que ja fa temps que no la veiem, a soles per les xarxes socials. Doncs ara quan arribi ho comprovarem. Estic nerviós, vaig a veure a la nòvia del meu amic mort. Espera que no t'importa dormir en l'habitació de Fran. Vosaltres sou els amics de tota la vida de Fran. Quan puga, quedem i parlem, val? Mira, ahí està! Violeta, estem així! Quant de temps? Com esteu? Trobar-me el seu cos va ser el pitjor. No sabia què fer. L'anem a trobar a faltar. Ara ens recolzarem entre nosaltres i et recolzarem a tu. Ja no eres la nòvia de... Ara eres la nostra amiga.